i l'Ajuntament de Reus ha anunciat una nova campanya de comunicació amb l'objectiu de promoure la interacció social segura. Amb el nom Quedem, la iniciativa vol informar la ciutadania a través de diferents canals de com podem interactuar amb la gent evitant els riscos i valorant tots els condicionants que podrien desencadenar en contagis. D'aquesta manera s'ha apostat per un missatge directe per donar les eines necessàries a la ciutadania i així tornar a relacionar-se amb familiars o amics de manera segura, tot coincidint amb la flexibilització d'algunes mesures i el final del confinament comarcal. L'objectiu és empoderar la població, dotant-la d'eines perquè pugui reflexionar quina és la millor decisió que ha de prendre. I aquí anem, no? És a dir, a descriure què vol dir posar-se en risc i, per tant, aquest és l'element clau de decisió per part de les persones a l'hora de decidir de quina manera quedem.